El meu treball seria la mescla de les idees que venen i el que després t'arriba, que t'interessa i pots aprofitar del dia a dia. Sempre m'agrada fluir i anar improvisant. És una sorpresa posar-te a treballar, la veritat, que no saps mai on arribaràs. Soc molt narratiu. L'important és el que tu veus i el que tu et diu una obra, no el títol que té ni el missatge que vull donar. Soc Álvaro Tamarit, soc de Xàbia, tinc 41 anys i em dedico a fer art en material de reciclatge. Tinc el meu estudi a Xàbia i en Anglaterra, en Cornualles. Passo l'estiu allí i hiverne així. Quan era menut, sempre m'agradava anar al camp dels meus iaios i treballar en el fang i les pedres i les plantes. Jo era un estudiant regular al col·legi i a l'institut fins que vaig començar a estudiar Belles Arts i vaig començar a treure bones notes perquè feia el que volia. Per a mi treballar a l'aire lliure és molt important perquè m'agrada el contacte amb la terra i en l'aire i poder fer pols i no embrutar-me tampoc. I només d'estar així fora jo ja soc feliç. I el viure d'això, doncs més feliç encara. Entonces, clar, això es nota en el resultat. La fusta és molt plàstica perquè tu li pots donar forma en un cuchillo, en un formó, en una serra, i al mateix temps és forta i és flexible, però és estructural, és un material que aïlla molt bé del fred i del calor. Pràcticament és gratis perquè la gent ho tira. A vegades, pots fer una peça pot ser totalment diferent a lo que era abans. I això és una espècie de màgia, no?, de fer alquímia en els materials per a donar-li noves vides i nous usos. I ara, quan vaig a la platja, en compte de treure idees per a fer en escultura, comencé a pensar en la quantitat de plàstic que trobo i què podria fer en plàstic, però és que és un material que m'agrada tan poc que de moment no trobo la solució. Però seria molt important per a tots terminar radicalment de beure aigua embotellada, perquè no és gratuït. El plàstic té un preu, no?, i té un preu molt alt. Sabem que està arribant a ser un problema mundial, però ningú fa res. Hi ha peces com la caseta de l'arbre, que la vaig fer per a exhibir-la en una exposició. I d'ahir me la vaig portar i vaig pensar que una caseta d'un arbre no podia estar en terra, que tenia que posar-la en alt. I ara està ahí i sempre que tenim oportunitat, pues, puja en la meva filla o en amics, i és una cosa molt divertida. Això és mi? Des que tinc la xiqueta, me dono compte que el treball que han fet els meus pares no s'ha acabat encara, perquè quan vull treballar i estic a Xàbia, els iaios cuiden de la meva filla, doncs ara estic en aquest punt, no?, que me dono compte de tot lo útils que són els pares, no?